dia. Jo dic bon dia. A com esteu, Una, dos i tres. Hola, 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 bon dia. A mi em diuen Dani i he vingut a cantar. I tots contestem. Hola, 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 bon dia. Vosaltres sou el públic que heu vingut així a cantar. D'aquella manera. Una vez, hola, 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 bon dia. També tinc els pares i les mares que han vingut així a què han vingut els pares i les mares? I a cantar quan toqui cantar, i a callar quan no toqui cantar. A que sí? Hola, hola, hola i bon dia. Deixem-se de romanços, ja veurem com ens va. I per començar a veure les palmes. No! Mireu, sou molt educats, però jo he dit, a veure les palmes. Cap! En aquestes mans aneu a fer ritme, però el ritme de la viola, sentiu. Molt bé. I cantaré cançons. Si alguna la conegueu, serà un acte. La conegueu perquè